Punto Blanco va ser fundada l'any 1948 pels germans Pere i Manuel Valls. Des d'un bon començament, el posicionament de la marca va ser de productes de qualitat, amb valor afegit i donant molta importància a la recerca per aconseguir fabricar productes novedosos que donessin solucions a les necessitats dels usuaris. L'any 1953 comencen les exportacions arreu del món que amb més o menys intensitat han perdurat durant els 65 anys de l'empresa. Avui ens trobem en un moment de gran potenciació de l'exportació com a estratègia vital per continuar avançant. El 1996 s'afegeix a la gamma de productes Punto Blanco l'underwear d'home, el que seguirien el de dona i nens, homewear i aquawear, tancant així el cercle de productes que toquen la pell. Per part de la cambra, hem aprofitat la proximitat que ens dona tenir la delegació a la comarca per tal d'accedir a serveis que formen part del nostre ser com a empresa. Així, pel que fa a la internacionalització, hem participat en una missió comercial a la Índia i d'un retail tour a Nova York. Per altra banda, ens hem beneficiat de diferents jornades i programes de formació i hem accedit a la facilitat de poder gestionar tràmits en el tema de comerç exterior. Si vols ajuts per la teva empresa, fes-te del Club Cambra. Nosaltres ja en som.